D'ací pocs dies serà el dia del llibre, el dia de Sant Jordi, dia del llibre i de l'amor per la lectura. Esta temporada, així a casa, jo he llegit un muntó de llibres, però tots m'han colpit molt, vull dir que m'agraden, però un dels que més m'ha colpit, m'ha interessat, m'ha entusiasmat, és aquest. Això ho canvia tot, de Naomi Klein. És un llibre que tracta de les agressions contínues que pateixen les persones humanes i el planeta i de com salvar-nos d'aquestes agressions per a que continuï la vida nostra en la Terra. Vaig a llegir un fragment d'aquest grandíssim llibre. De tota manera, hi ha molt a fer als països industrialitzats del nord per ajudar a inclinar la balança de forces cap a un model de desenvolupament que no es fonamenta en el creixement infinit i els combustibles bruts. Lluitar contra els oleoductes i les terminals exportadores que evitarien combustibles, que enviarien combustibles a Àsia és una peça de trencaclosques. També ho és combatre els tractats de lliure comerç, refrenar el nostre excés de consum i desfer assenyadament el model de deslocalització de la producció, ja que gran part del carboni que està cremant la Xina és per fabricar coses per a nosaltres que no necessitem. El llibre que tinc entre mans es diu Transirac i l'ha escrit un escriptor de la meva edat que es diu Mr. Perfume. M'agrada perquè barreja la realitat i la ficció y sol fer relats molt surrealistes. Cuando Saddam Hussein murió de sida, el jefe de policía yeunés llamó a Mohamed a uno de los salones del palacio. Tras su detención, Mohamed había sido rehabilitado por completo de su adicción a las drogas. También fue sometido a operaciones estéticas que lo convirtieron en un doble idéntico del dictador y fue entrenado durante agotadores sesiones de preparación para comportarse de manera que nadie, ni las personas más cercanas al presidente, fueran capaces de descubrir el cambio. No fue fácil para él, no lo trataron bien, pero ahora estábamos frente a un nuevo escenario. No iban a dejarle hacer lo que quisiera sin más, de eso estaba claro. Pero también había aprendido algunas cosas por el camino. Aunque la cuestión no era esa en absoluto. La verdadera cuestión, la más acuciante, era ¿quién era ahora él? ¿Era Mohamed? ¿Era Saddam Hussein? ¿Era un impostor? ¿O también iba a ser capaz de no volverse loco? ¿O iba él a gobernar el mundo? La plaça del Diamant. Cada dia estava més cansada. Els nens, quan entrava al pis, es trobaven moltes vegades adormits. Els havia estès una flassada per terra al menjador, amb 2 coixins, i es trobava adormits, de vegades molt acostadets i el nen amb un braç passat damunt de la Rita. Fins que no el vaig trobar més adormit i la Rita tan petitona feia hi i es miràvem amb el nen i el nen li posava un dit davant de la boca i li deia calla. I la Rita tornava en aquella mena de riure, un riure molt estrany. I vaig voler saber què passava. Un dia vaig córrer més i no em vaig aturar enlloc i vaig arribar una mica més d'hora. Vaig obrir la porta del pis com si entrés a robar, aguantar-me la respiració mentre feia girar la clau al pany. La galeria era plena de coloms i també n'hi havia al passadís i els nens no eren enlloc. 3 coloms així que em van tenir al davant. Se'n van anar cap al balcó del carrer, que estava obert de bat a bat, i van fugir deixant unes quantes plomes i ombra. 4 més se'n van anar cap a la galeria de pressa,
de tant en tant fent un saltiró i obrint les ales, i quan va ser a la galeria es van girar i mirar-me i vaig espantar-los amb el braç i van fugir volant. Vaig començar a buscar els nens fins i tot per sota dels llits i me'l vaig trobar a l'habitació fosca on quan l'Antoni era molt petit i el tancaven perquè em deixés dormir. La Rita estava asseguda a terra amb un colom a la falda i el nen tenia 3 coloms davant i es donava besses i les prenien de la mà amb el bec. Quan vaig dir què feu, els coloms es van esvarar i van alçar el vol i topaven per les parets i el nen, amb les mans al cap, es va posar a plorar. I la feina que vaig tenir per poder traure aquells coloms d'allà dintre i la gran comèdia. Es veu que ja feia temps que als matins els coloms eren amos del pis quan jo era fora. Entraven per la galeria, corrien per el passadís, sortien per el balcó del carrer i tornaven al colomar fent la volta. I era així que els meus fills havien après a estar quiets per no espantar els coloms i tenir la seva companyia. Jo vull comentar-vos el llibre del Còlbol, que és del meu amic i company Juanjo Bendicho, que a més és fill de Bonrepòs i Mirambell. Llisc un poquet de l'inici del llibre per a que entengueu què és aquest esport que ha inventat ell mateix. L'origen del còlbol és la necessitat, l'exigència personal i professional de donar resposta a situacions concretes en el marc de l'ensenyament esportiu des de la pròpia pràctica. La seva gènesi és la recerca d'un esport que conjugue de forma harmònica dues realitats que no sempre han anat lligades. D'una banda l'esport, en la seva accepció més específica, i d'altra l'educació, tractada com l'acció o efecte d'educar, que segons el Diccionari Normatiu Valencià de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua és desenrotllar i perfeccionar les facultats intel·lectuals, morals i físiques. En definitiva, l'esport com a eina educativa. Malauradament, no sempre l'esport ha desplegat aquesta funció i massa vegades ha reproduït valors i situacions poc decoroses i acceptables des del plantejament de caràcter formatiu. A través d'un anàlisi, investigació-acció en la pròpia pràctica, emmarcat en el context de l'educació física, conceptualitzem i experimentem una opció d'esport diferent que respon a les necessitats i mancances educatives detectades en els esports d'equip més tradicionals. Quines eren eixes mancances? Quins hàndicaps es manifestaven en la pràctica dels esports d'equip més clàssiques? Què es revelava educativament incongruent en el procés d'ensenyament-aprenentatge? Doncs esports poc equitatius, discriminació per qüestions de gènere i competència motriu, focalització excessiva en el perfeccionament tècnic, modalitats poc divertides o atraients per a la majoria, amb una competició en edats de formació articulada sota uns eixos i objectius allunyats de plantejaments adequats i ajustats a esportistes en edat escolar amb un ensenyament esportiu excessivament centrat en la millora de l'execució tècnica, principalment, obviant l'atenció en aspectes de tipus cognitiu, afectiu o social, amb dificultats per integrar la diversitat. Per tant, és un esport, sobretot, inclusiu per a tots i per a totes. Bé, jo vos llegiré un trosset de l'obra mestra desconeguda, de Balzac. És un relat curtet que se pot llegir d'una sentada, publicat per Quadres Crema. I si llegim la contraportada, veurem que l'obra mestra desconeguda s'ha convertit en un petit llibre de culte, referència vivíssima per als pintors. Cézanne el va tenir com a llibre de capçalera i Picasso, fascinat, li va dedicar una sèrie d'aiguaforts. El trosset que llegiré, dos pintors estan comentant l'obra d'un d'ells. No està mal feta aquesta dona teva, però no té vida. Vosaltres creieu que ja ho heu fet tot quan heu dibuixat una figura correctament i heu posat cada cosa al seu lloc segons les lleis de l'anatomia. Acoloriu aquestes línies amb un to de carn preparat abans a la vostra paleta, vigilant de no deixar un costat més fosc que l'altre,
i només perquè mireu de tant en tant una dona nua que s'està dreta sobre la taula, ja creieu que heu copiat la natura. Us imagineu que sou pintors i que heu robat el secret de Déu. Per ser un gran poeta no n'hi ha prou de conèixer a fons la sintaxi i no cometre faltes d'ortografia. Mira la teva santa, Porví. A primer cop d'ull sembla admirable, però la segona mirada es nota que està enganxada al fons de la tela i que no se la pot abraçar. És una silueta que només té una cara. És una aparença retallada, una imatge que no podria girar-se ni canviar de posició. No sento gest d'aire entre aquest braç i el fons del quadre, i manquen l'espai i la profunditat. És cert que la perspectiva és correcta i que la gradació de l'atmosfera és exactament observada, però, malgrat aquests esforços lloables, jo no m'atreviria a creure que aquest cos sigui animat per l'alè tebi de la vida. Bé, doncs jo vaig a llegir un tros d'un llibre que m'he llegit fa poc, que és de Primo Levi. En el club de lectura vam llegir el de Si això és un home, em va agradar molt i jo soc química com era ell, i este se diu El sistema periòdic. Jo me l'he llegit en castellà, però també n'hi ha edició en valencià. És un llibre que està molt bé perquè són relats curts i se diu El sistema periòdic perquè cada relat està titulat en un element del sistema periòdic, però no és per a químics. Qualsevol persona que li agradi llegir, jo crec que li agradarà este llibre, i a més li pot suggerir investigacions sobre algun dels elements que tenim en la nostra vida quotidiana i les seues reaccions. A mi m'ha agradat molt i vos vaig a llegir un trosset d'uno que se diu Titani. El armario pintado estaba tan blanco que todo el resto de la cocina, por contraste, parecía amarillo y sucio. María pensó que no había nada de malo en llegarse a verlo de cerca, verlo solo, sin tocarlo. Pero cuando se estaba acercando de puntillas ocurrió algo inesperado y terrible. El hombre se volvió y se puso a su lado en dos zancadas. Se sacó del bolsillo un trozo de tiza y dibujó en el suelo un círculo alrededor de María. Luego dijo: «No puedes salir de ahí dentro». Dicho lo cual, restregó una cerilla, encendió la pipa, al tiempo que hacía con la boca muchas muecas raras, y se volvió a poner a barnizar el aparador. María se sentó sobre los calcañares y se quedó largo rato contemplando el círculo. Pero tuvo que acabar reconociendo que no había ninguna salida. Hizo la prueba de frotarlo con el dedo por uno de sus puntos y comprobó que la marca de yeso realmente desaparecía, pero se daba perfecta cuenta de que al hombre aquel sistema no le iba a parecer legal. El círculo era evidentemente mágico. María se quedó sentada en el suelo, calladita y tranquila. De vez en cuando hacía la prueba de estirarse hasta tocar el círculo con la punta de los pies y se inclinaba hacia adelante casi hasta perder el equilibrio. Pero pronto se dio cuenta de que para llegar a tocar el armario o la pared con los dedos le faltaba todavía un buen palmo. Así que se dedicó a contemplar cómo poco a poco también el aparador, las sillas y la mesa iban quedando blancos y preciosos. Después de muchísimo rato, el hombre dejó la brocha y el botecito, se quitó de la cabeza la barquichuela de periódico y entonces se vio que tenía el pelo como todos los demás hombres. Después salió por la terraza y María le oyó trajinar y andar de acá para allá en el cuarto de al lado. María empezó a llamarlo: «Señor, señor», primero bajito y luego más fuerte, aunque no demasiado, porque en el fondo tenía miedo de que el hombre la oyese. Por fin el hombre volvió a la cocina. «Señor, ¿puedo salir ya?», le preguntó María. Matèria de Bretanya, Carmelina Sánchez Cutillas. Els viatgers del poble. Al poble quasi ningú no viatjava. Anar a Alacant, que està com a 50 quilòmetres, era una aventura massa apassionant per a enllistar-la de qualsevol manera. Però la gent es menjava i anaven als porrats de les villes properes, a les festes de moros i cristians d'Alcoi, a consultar aquell saludador de Tàrbena que endivinava totes les malalties. El principal tràfic de la gent, uns cap ací, uns altres cap allà, era quan arribava l'estiu i tancaven les portes de sa casa
i del seu fornet. Se n'anaven a Sogai, els de Bellaguarda a la Pila. El matrimoni render del Corral d'en Ros, de mon avi i de l'Alcotxat del Riu, deixaven solitària la casa amb el corral i en el riu Rau i el solitari del tossal dels Quatre Pins, que arribava part de davant fins a la via del tren i part de darrere als altres tossals del terme de l'Alfàs. Hola, bona vesprada. El llibre que estic llegint ara es diu Noruega, és de Rafa La Huerta i m'està agradant prou. Tracta sobre les andances d'un xiquet allà per els anys 80 en el mercat i els carrers del voltant. El mercat central és el centre de la història. Vaig a llegir un fragment. Recorde l'armeria en nebulosa. Era un taller menut, travessat per la noblesa del treball metòdic i singular. L'armer i mon iaio eren molt amics. En l'armeria es respirava una atmosfera distinta, d'un altre temps. Era un espai minúscul on regnava una camaraderia masculina i marcial, encara que no sempre. En els anys vas comprendre més bé la tensió d'algunes trobades, les mirades assassines, la memòria podrida de la guerra del 36 i les seues conseqüències. En sordina, les distàncies ideològiques i socials s'escenificaven d'una manera subtil però òbvia. Tot estava molt recent. Tots es coneixien. Algunes coses era millor no preguntar-les. Ni tan sols a un xiquet se li escapava allò més evident. La guerra havia deixat vencedors i vençuts. El iaio no era caçador, però tenia en consideració l'armer. Valorava la seva honestedat, la seva discreció, la manera sempre elegant de comportar-se, així com el valencià tan net i ric en vocabulari que utilitzava. Com es nota que el tio Paco és de Benilloba, Has vist quin valencià tan bonico parla? En dia assumit. Aquell home, laboriós i humil, era un artista i un supervivent. Per al meu avi hi havia dos classes d'homes, els que treballaven amb les mans i els que no. Encara que intentara dissimular-ho, interiorment només respectava els primers. Com tants altres tallers de la zona, l'armeria va tancar en 1982. Don Paco va morir poc després, durant el Mundial de Futbol en Espanya. Recorde la pena del iaio mentre se'n donava la trista notícia. Amb els anys, el fill del mestre armer es convertí en periodista de referència, Paco Lloret. Presoner de Jordi de Sant Jordi. De ser d'amics, de béns e de senyor, en estrany lloc i en estranya contrada, lluny de tot bé, fart de nuig e tristor, ma voluntat e pensa caitivada, me trob del tot en mal poder sotmès, no veig algú que de més haja cura, e soy guardats en clos ferratge pres, de què em fau grat a ma trista aventura. Heu vist temps que no em placia res, ara em content de so qui fai tristura, e los grillons, lleugers, ara preu més que en lo passat la vella brodadura. Fortuna veig que ha mostrat son voler, sus me, volent que en tal punt vengut sia, però anem cur, vos han fait mon deber, ab tots los bons que em trob en companyia. Car prenc honort de com sui presoner, per monsenyor, servint tant com podia, dar-me sobrat e per major poder, no per defaut gens de cavalleria. E prenc honort quan no puc conquerir haver en res sens que treball no senta, mas d'altra part, cuit de tristor morir, com veig que el món del revers se contenta. De ser d'amics, de béns e de senyor, en estrany lloc i en estranya contrada, lluny de tot bé, far de nuig e tristor, ma voluntat e pensa caitivada, me trob del tot en mal poder sotmès, no veig algú que de més haja cura,
soi guardats en clos ferrats e pres. De què em fau grat a ma trista aventura? Presoner de Jordi de Sant Jordi. Els somriures de la pena de Manel Alonso i Català. Com un gat de pallissa. Em vaig criar en una casa vella i estreta del carrer que només durant uns anys s'anomenà de la Llibertat, al centre antic de Pouet. L'havia comprat el meu avi l'any 1950. Tenia, com totes les de la barriada, problemes d'humitat. Una humitat que anava pujant en xixil per les parets. Sense pausa i sense ordre, anava apoderant-se de l'edifici i dels seus habitants. Una humitat que omplia la casa amb els retrats en sèpia d'espectres que torturaven els meus somnis d'infant. Quan es va casar el meu pare, l'any 1961, al corral construïren una cuina i una cambra de bany amb aigua corrent, encara que el pou el feien servir cada dia. Damunt s'alçaren una nova habitació per al matrimoni. L'estable i la pallissa van ser desmuntats, convertint el seu espai en un improvisat pati. Els gats de pallissa passaren a ser domèstics. Mentre vaig ser menut, vaig compartir dormitori primer amb els pares i després amb l'àvia que havia quedat viuda. Més endavant convertiren el rebost en la meva cambra, on només hi havia joc per al llit. No tenia porta, una cortina feia el seu paper. Cada nit dormia agombolat pels ronronets dels gats que somiaven a devorar les sobrassades i llangonisses de Pasqua que penjaven del sostre. Però res no és etern. El pare va canviar de faena i es va posar a treballar en un taller de focs d'artifici. Per a completar el jornal, venia traques, carcasses i coets a particulars. Com que em faltava espai, l'antic rebost va ser convertit en un improvisat polvorí. No em venia de nou el fet, la casa sempre havia estat una botiga il·legal, on es venia oli a particular, purés forts fora del monopoli de tabacalera, fins i tot la mare feia treballs de punt de ganxo per encàrrec. Hem estat una nissaga fenícia. A mi em va traslladar una sala oberta que hi havia entre dues escales a l'entrada de l'habitació dels meus progenitors. Penjaren de la paret una petita prestatgeria i davant en col·locaren el vell armari obert que en morir la meva àvia materna em va deixar com a herència. Els gats continuaven fent-me companyia a les nits. La novel·la que estic llegint se diu El llop i el vigilant i el nom de l'escriptor mireu-lo perquè és impossible de traduir. És una novel·la negra del segle XVIII en Estocolmo, que la gent està molt oprimida i després de la Revolució Francesa esperen que a ells es passi el mateix. En Cardell es desperta xop de suor freda, la palla de matalat se li clava a l'esquena i el cos li pica per culpa de les puces. A l'altre costat de les planxes de fusta de la paret un nen xiscla i un company de la mateixa edat no triga a unir-se-li més, avall del laberint de l'habitació. L'alcohol de l'última nit, quan va celebrar les seues deduccions a propòsit del palanquí d'estuvi, encara li corre per la sang. Es descorda amb tremolors alarmants els cordins dels pombatxos, que no es va treure abans de ficar-se al llit i pixa a l'orinal. Obre la finestra i en un cor de canell ben entenat llança el contingut de l'orinal al pati de la sota. A fora els núvols són tan baixos que el capitel de la catedral d'Estocolmo sembla un fantasma enmig de la foscor. L'esfera del rellotge que només pot llegir entre tancant els ulls fins que encara li fa més mal el cap. Diu que són les 9 del matí. Tocades. Necessita veure. A darrere de la porta de l'habitació que en Cardell té llogada des de fa més de mig any, unes quantes dones cuinen farinetes i xarren. No sap com es diuen, però es desitja bon dia. Demana un glob d'aigua de la font que hi ha a la galleta i continua escalant avall cap al passeig de la Oca. S'encamina a la plaça del Sur on li fien el beure. Per punt costum, aguanta la respiració quan passa per l'assemblea de les mosques, un monticle xagant d'excrements acumulats de la ciutat, proper als ganers del port. Bueno, pues yo también he estado leyendo
aprovechando este confinamiento y este año tan raro, pues he leído muchísimo de todo. Novela histórica, algo de terror, aventuras, fantasía, incluso algo macabro, ¿no? Y bueno, yo quería mencionar este libro de Jorge Ibargüengoitia, que ya estuvimos viendo un libro suyo el año pasado y tenía ganas de volver a leerlo. En este caso, Las muertas, de Jorge Ibargüengoitia, es un libro del 79 y la verdad es que hace un buen uso de la narración a nivel casi periodístico, pero mezclando tema novela y algún que otro giro inesperado. Además, este libro está basado en un hecho real que sacudió México y que aquí Ibargüengoitia ha cambiado algunos hechos, incluso el nombre de las protagonistas. Voy a leer un pequeño fragmento. El hombre va de un traspié en otro, pierde el sentido de dirección, cruza la calle de Sesgo y se estrella con un puesto de fritangas que está en el umbral de una casa. La mesa, el anafre, las brasas, la sartén y los tacos se separan con estruendo y van a caer, cada cual por su lado, en el empedrado. El hombre sigue su camino, cada vez más torpe y cada vez más rápido. La gente le abre el paso. La fritanguera lo persigue, lo alcanza, empieza a reclamarle, pero la palidez que le nota la cohíbe y regresa desalentada a recoger los tacos. «México lindo», dice el letrero de luces. El hombre, haciendo un esfuerzo supremo, sube el escalón de la entrada, aparta las hojas de la puertecita, entra en el cabaret lleno de humo, empuja a dos parroquianos, se apoya en una mesa cuyos comensales lo miran sin reconocerlo, vuelca un vaso y cae al piso. El rumor de la conversación cesa cuando una mujer grita. La gente se amontona. La sinfonola automática empieza a tocar un bambo. Alguien, sensato, la desconecta. Hay un silencio. Serafina, que está en la caja, cruza la pista de baile. Se abre paso entre los curiosos y llega hasta el lugar que es el centro de la atención. Se da cuenta de que el cadáver que está en el suelo es el de su sobrino. Bueno, pues espero haberos picado un poco el gusanillo de la curiosidad y feliz día del libro.